Pràctic, còmode, àgil i funcional. Així és l'Audi A1 Sportback, el model d'accés a la marca alemanya. Estèticament, el seu frontal domina per damunt de tot, amb unes entrades d'aire simulades, una graella single frame rebaixada i unes entrades d'aire laterals que dominen aquest característic frontal. Tot i les compactes dimensions exteriors i la seva línia esportiva, l'interior és molt més espaiós, fent l'estança interior tant pel conductor com pels acompanyants molt més confortable. Com no podia ser d'altra manera, aquest Audi està carregat de tecnologia. Disposa de sistemes d'ajuda de la conducció com assistent de sortida al carril, limitador de velocitat i frenada d'emergència de col·lisió de sèrie. El motor és molt fi i gens sorollós, a la vegada que agradable i de molt bon tacte. En definitiva, si el que busques és un utilitari d'etiqueta, l'A1 Sportback pot ser una opció fantàstica.